Moltes gràcies, senyor president, senyor conseller. Vaig per endavant amb tota la sinceritat la enhorabona pel seu nomenament com a conseller i els meus millors desitjos en el desenvolupament de la seva tasca, perquè indubtablement el fet de que siga positiva serà positiva per a tot el país. Dit això, també he de dir que enhorabona i sort, perquè això està fosc, està molt negre. Està molt negre i a vegades quan mirem parlem d'educació hi ha que mirar les ulleres per si porta les ulleres de sol, i no les porta les ulleres de sol, és que la circumstància és molt negra. Vostè té, com han dit jo, una herència molt difícil de superar. I molt difícil de superar sobretot perquè hi ha un aspecte fonamental per a tots nosaltres que hauria de ser la confiança, que d'entrada la té, però amb molts dubtes. Perquè a partir d'ara, fer totes les propostes que ha fet, que indiquen a vegades un canvi de direcció, altres no tant, va ser creïble, tindria que haver començat en el reconeixement de culpa, entonant el mea culpa, perquè és així, el procés és dir ho hem fet malament. Segons, és dir, la segona part seria mostrar el penediment i la tercera ser fer el propòsit d'esmena. I això és el procés complet. Si només arribem a dir el final, canviem, canviem, canviem i anem a fer això, la credibilitat nostra és molt menor que si realment parlem de l'anàlisi de tot allò que hem de reconèixer que hem fet malament i per tant hem de canviar i per tant això seria molt més creïble, cosa que en alguns aspectes no he vist, o en la majoria d'aspectes no he vist. Mira, he dit que està molt negre perquè la finalitat de l'educació realment és treure un rendiment i això se valora. I en aquest moment el nostre rendiment és molt negatiu. Tenim el fracàs escolar més alt de tota Espanya. Som líders en fracàs escolar. Vostè ens ha oferit consens. Jo ja li estenc la mà i li contesto, perquè el consens no és acceptar, sinó discutir i arrimar-se l'un a l'altre. Vostè ha parlat d'unes mesures concretes per a millora del fracàs escolar, o per a millora del rendiment escolar. Jo li parlo directament. No podem començar per les mesures si no fem un diagnòstic exacte d'allò que està passant. Jo li proposo que comencem per un programa específic de diagnòstic i avaluació del rendiment escolar, en el qual funcionen també, trobem l'opinió i tots els fets que passen a través dels pares, mares, del professorat i de l'alumnat. I en una col·laboració amb tots els ajuntaments que tenen els serveis socials i poden entrar en factors que nosaltres des d'ací no podem començar a avaluar. Ahí té una primera pedra per a treballar, per a moldear, per a moldejar i per a anar fent aquest consens que vostè diu. Ahí el té. Però vaig a recordar una cosa. L'última proposta que vaig presentar en l'anterior legislatura i que va ser votada que no. L'última proposta que jo vaig defendre a si mateix en l'anterior legislatura. Per això dia, bé, si el canvi és positiu per ahir, endavant. Però també, anem a veure, me parla d'un programa específic per a llevar tots els barracons, diguen-li com vulguin. Correcte, han fet un ús indegut, hi ha que fer el reconeixement. El mateix síndic de Greuges és a dir que estan fent un ús indegut d'aixos barracons. Però com? Mire, parlem de consensos. Si el consens que busca per als barracons és l'oferta del sòl públic dotacional educatiu a empreses privades per 75 anys, i com vostè ha dit, que després ja m'ho tornaran, què ens tornaran després de 75 anys d'ús? El sòl, amb poca de sort, després de 75 anys d'un ús escolar, què ens tornaran? Si és això, ahir no hi ha consens. Ja li ho aviso. En aquest punt no anem a tindre consens. No anem a tindre consens en el que és la progressiva concertació de l'ensenyament privat. Estem d'acord en que serà necessari l'ensenyament obligatori, estem d'acord com a una mesura provisional, perquè no podem tancar avui, que quedaríem sense poder atendre a tot el nostre alumnat. Però no estem d'acord en que sigui una competència per als centres privats. I li posaré un exemple. Benicarló. En Benicarló vostès fa poc han concertat el Col·legi de la Salle. I això porta com a conseqüència disminuir l'oferta pública de batxillerats que hi havia en aquesta població.
perquè era totalment innecessari, perquè estava totalment, el 100%, tenia una oferta que abarcava a tota la demanda que havia, el 100% i en les varietats. I ahir han creat vostès un problema a l'ensenyament públic. I a mi m'ha de convèncer, i ho demano, que m'ha de convèncer que això és involuntari. Per què? Perquè, mire, vostè haurà de triar davant de mi què vol ser. Moltes vegades ens pregunten què volem ser de majors, no? Què volem ser? La pregunta és molt clara, conseller, vostè què vol ser? Vol ser el puntal de recolzament dels mestres de l'escola pública? O vol ser l'escolaner del capellà que canta el responso a l'escola pública? Perquè estem marcant, en aquest moment, la fita de l'enterrament de l'escola pública. Quan vostès facin això, està fent desaparèixer tot l'ensenyament públic. En el futur, no en el que vostès toca, sinó en 75 anys està parlant. I una pregunta molt clara, ha dit que això anirà també complementat, obligatòriament, ho he entès així, en la concertació d'aquests centres. Legalment poden concertar, com agarrar un compromís de concert en un centre per 75 anys? Legalment podem? M'haurà de contestar? Jo crec que no. Jo crec que no. Però de totes maneres, hi ha dos aspectes, un és el legal i l'altre el polític, el voluntat. Ja he dit, en aquest punt, ja li he dit un primer punt d'aproximació, en aquest punt no ens anem a poder aproximar. Si eixa és la seva finalitat. Per tant, i després trobo un defecte que és general, perquè estem dient, vostè ha dit, vaig a buscar, el nexe entre l'educació i l'ocupació és la formació professional. No només la formació professional. Jo diria que tota l'educació, sobretot en els estadis ja finals, que estan destinats a introduir-nos ja en el món laboral. Eixe és el nexe. Però, com anem a fer això? Com anem a fer això? Han citat, de pas, jo voldria entrar més a fons, les escoles oficials d'idiomes. Vostè sap, això vol dir que hi ha un cost ahir. No només la formació professional. I les escoles oficials d'idiomes, 7.000 persones han sol·licitat aprendre llengües estrangeres a l'escola oficial d'idiomes de Castelló, al voltant de 7.000. I entre 4 i 5.000 s'han quedat sense plaça. I si és el nexe que vostè me parla, que clar, estem parlant de dotar de recursos, perquè tot pla que vostè està dient així vol dir que comportarà un increment de recursos. I per l'altra part estem dient que hi ha que retallar. Estic d'acord que hi ha que fer plans nous, però expliquem com se finançaran aquests plans, a costa de què se finançaran. Que se poden finançar? Sí, si volen sentarem i direm de quins llocs, que ho han parlat moltes vegades, hi ha activitats en aquest moment que socialment són injustificables davant de tot el nostre poble, digues Fórmula 1, digues altres diversions que en aquest moment són, com he dit, insuportables i més quan van a fer falta els nostres diners per a la formació i per a l'ocupació. Per tant, ha hagut una falta de previsió. Dia, havia que entornar així públicament la meva culpa. 5.000, entre 4 i 5.000 persones s'han quedat, més de 4.000, no arriba a 5.000, fora de l'escola oficial d'idiomes de Castelló. I parlem dels centres de música autoritzats, 54% de disminució del que és la subvenció, que no és una subvenció, que és el pagament per al funcionament, per incomplir el Consell i la Conselleria les seves obligacions de tindre els ensenyaments musicals al seu càrrec. Es carreguen els ajuntaments i quan estos resulta que els tenen, es deixa sense poder anar endavant. No només això. Miren, senyor conseller, seva conselleria desafina, moltíssim que desafina. Desafina perquè en les qüestions musicals algunes se les van tindre que llevar damunt i li dic, per favor, el que és tot l'ensenyament musical té que estar dit de la seva conselleria. Però ahir tenim que no només desafina, sinó que està falta d'harmonia. Perquè mentre el senyor Serafín Castellanos diu que anuncia un pla estratègic per a la Societat Musical de la Comunitat Valenciana per a crear un marc estable clau per a potenciar el present i el futur d'un dels elements dinamitzadors més importants de la cultura i el patrimoni valencià, vostè es carrega els centres de música autoritzats. Deixa sense recursos als conservatoris. Té una petició molt clara, inclús hi ha una proposició no de llei presentada per mi per a discutir això. No podem millorar a uns llevant-li els recursos a l'altre.
si és tan important, si la música és un símbol, com vostès han dit, un símbol del nostre país, hi haurà que donar-li la importància econòmica també en els pressupostos d'allò que li correspon. Hi ha moltes més coses que dir, m'advertís ja el temps, seguirem, no només avui, sinó al llarg de tota la legislatura parlant d'aquests temes, senyor conseller. Moltes gràcies, senyor president, senyor conseller, senyories, jo vull començar dient que crec en una escola valenciana integradora, pública i de qualitat. I vull ressaltar això d'integradora, perquè no es creure en una escola integradora ressaltar així el que ens costa un alumne immigrant diferenciant-lo de la resta d'alumnes que van. Com a mestre, quan he estat en una aula, tots els alumnes han sigut igual, no ha hagut cap diferència. I així avui acaben de marcar vostès una diferència fonamental. No és concebible sentir això en esta casa. Senyor conseller, crec en la llibertat. En la llibertat de tots i totes. No només en la d'alguns. No només en la d'alguns. Perquè jo també crec en la llibertat dels pares alumnes del Sant Cristòfor Màrtir d'Espicacent, als quals se li ha impedit, quan ho havien demanat per unanimitat, la seva escolarització en valencià. Ahir no ha hagut llibertat, conseller. No ha hagut cap llibertat. Ixe i altres centres als quals s'ha prohibit. La llibertat dels pares, la llibertat dels alumnes de tindre un ensenyament en valencià no ha sigut respectada pel Consell que havia abans. I el que li demana és que aquest nou Consell canvie. Que no estigui sobre aquesta roca que venia de l'anterior Consell. Que siguin capaços de canviar allò que han fet inconvenientment. Allò que ha sigut un atemptat contra la llibertat. Vostès creuen en la llibertat dels poderosos. Jo crec en la llibertat de la igualtat. No hi ha llibertat sense igualtat, senyor conseller, i vostès només estan recolzant la llibertat d'aquells que se poden qüestionar, que se poden pagar la seva educació i van en contra de la base del tot el nostre poble, d'aquells que no poden i es obliguen a anar a unes condicions que vostès no estan respetant. Marcant diferències. Damunt me diu, així, quan costa la diferència del que costa un concert, una escola concertada o una escola pública? Té la solució? Tot concertat. Acabem amb la pública, que és més barata, no? Anem així? Però per què no té cost? Vostè no compta el cost del solar que se li regala durant 75 anys. A millor resulta que això també té un valor. I això s'ha d'utilitzar, o s'ha de comptar, o no s'ha de comptar. Estem assistint al desmantellament total de l'ensenyament públic. Així, amb totes les paraules. I amb aquestes paraules es denunciem. No me vinga parlant del trilingüisme, de que la gent demana la llibertat ni en la sentència del Tribunal Suprem, o Constitucional, perdó. No me parle que això ve d'abans. Ja li ha anat bé a vostè. Ja li ha anat a vostè bé per a justificar-se. Però vostè no sap la realitat d'ací, la diferència que hi ha. Vostè sap que només el 29% dels nostres escolars estan en aquest moment en la línia en València? Perquè vostès parlen de la línia en valencià, no, perdona, el resto són programes d'incorporació progressiva de valencià, que no és el mateix, programes d'incorporació progressiva. Només el 29% dels nostres escolars, després de 30 anys de la llei d'ús i ensenyament, resulta que estan en una línia d'ensenyament en valencià. Per tant, si parlem de xifres, parlem de totes. Parlem de xifres. Parlem de barracons, perquè parla de FIEXA, parlem dels més de 100 milions que porten gastats vostès 100 milions d'euros en el que diuen instal·lacions provisionals. I vostè me diu així mateixa, i espero que m'ho creguem, que van acabar en els barracons i al mateix temps van a posar el llibre electrònic. Escolta, i les prioritats on estan? Jo no m'ho crec, és que no m'ho puc creure tot junt. Si han sigut capaços en tots aquests anys de donar eixida a el que són els centres educatius dignes per a tots el nostre alumnat, i ara ens parla de les magnificències que faran en tot això. I damunt, restant recursos perquè estem en crisi. Perdone, però a mi les xifres no me quadren. Hi ha que ser més realistes. I si li critica, li critica la falta de realisme en este això. Diem, senyores, les nostres prioritats en este moment són eliminar els barracons per atindre tots els nostres alumnes escolaritzats dignament. Però clar, vostès com els acaben? Passant-los tots perquè es faci una empresa privada. I vaig a dir una sospita. M'ha parlat de recursos per resultats. Senyories,
s'ha acabat el fracàs escolar. Quan supeditem els mitjans econòmics i materials dels centres als seus resultats escolars, automàticament, jo, si haguera sigut director del centre, tinc que dir-lo, s'ha acabat el fracàs escolar. Perquè si no, me quedo sense recursos. És això el que volia dir? És molt greu. És això el que volia dir, perquè ha parlat en termes diferents, però en el mateix significat, tant en l'educació obligatòria com després de les universitats. I parlant d'universitats, va sentir perfectament el que li van dir fa pocs dies en la inauguració del curs acadèmic de la UGI a Castelló. Se li va demanar clarament a vostè i al president que no rebaixassin els recursos a l'educació i que no rebaixassin els recursos a la investigació. Li van dir, això és excessivament car per estalviar-nos ara. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies.